Som-hi amb la Meteo. Catalunya és un forn. Arriba el Sant Joan més calorós des de que segurament hi ha dades en la recta final de l'onada de calor. Ara en parlarem de tot plegat, però abans repassem l'actualitat amb aquestes primeres imatges des de Barcelona en un dimarts que ha tornat a estar molt estable, assolellat i amb xafogor intensa, tot i que la temperatura ha baixat un graó. També molta calma i calor intensa amb xafogor, per descomptat en aquest punt de la costa com és Tossa de Mar, amb calitja, partícules en suspensió saharianes i un altre dia de la marmota sense novetats meteorològiques. També ens anem a Lleida per veure aquest paisatge 100% estiuenc, amb predomini del sol, un sol abrasador, i amb aquesta calor extrema. S'ha superat per tercer dia consecutiu els 40 graus al Pla de Lleida. Tot seguit podem veure aquestes imatges al radar amb els ruixats i tronades que s'han format dimarts a la tarda entre el Prepirineu i el nord de la Catalunya central, sobretot a les comarques del Solsonès, de l'Alt Urgell, del Pallars Jussà i de la Noguera, localment amb aquests nuclis que eren molt intensos però eren puntuals i sense massa desplaçament. A continuació, mapa isobàric, que podem veure després de molts dies que no ens l'ensenyàvem perquè ens dona tan poca informació que pràcticament no val la pena veure aquest mapa, que és bàsicament monotonia, amb un anticicló infinit, anticicló i més anticicló, i aquest pantà baromètric, que fixeu-vos que no ens dona massa informació, o almenys la notícia és que no hi haurà novetats en els pròxims 7 a 10 dies i, per tant, acabarem el mes de juny sense canvis de temps. Per aquest dimecres tenim l'últim mapa d'alertes per aquesta onada de calor amb risc alt, amb aquestes probabilitats molt elevades de superar els llindars de temperatura màxima, sobretot a les comarques de Ponent. També es podran fregar els 40 graus a l'interior de l'Ebre, a la Conca de Tremp i en algunes zones de la Catalunya central. I també tindrem un repunt de la xafogor a l'Empordà, que fins ara aquests dies les temperatures havien estat més o menys controlades. Anem a la previsió del temps per als pròxims dies, de cara a dimecres, que ens anuncia un Sant Joan molt calorós, segurament en el que serà l'últim dia de l'onada de calor. Cel serè, predomini del sol a tot Catalunya, un sol, insistim, abrasador, ara mateix que estem en els màxims d'aquesta insolació quan els dies són més llargs. A partir del migdia, creixement de nuvolades al Pirineu i Prepirineu que podran descarregar de cara a la tarda alguns ruixats o localment tempestes, preferentment al sector occidental del Pirineu i en àrees de muntanya, a diferència d'aquest dimarts que han descarregat una mica més cap al sud en zones poblades. Aquests castells de núvols deixaran anar, com a sempre, les encluses cap a la Catalunya central, l'interior, direcció cap a Ponent, i també baixaran cap al sud fins al prelitoral, però no arribaran més enllà i, per tant, no arribaran a la costa. A primera hora del matí es podrien formar algunes boirines o bancs de núvols baixos fregant el delta del Llobregat i també el delta de l'Ebre. Vent sense novetats. Marinada que entrarà al matí, es pot reforçar entre el migdia i a la tarda al prelitoral i a l'interior, i la temperatura que tampoc presentarà massa variacions. Per tant, temperatures molt altes, extremes, igual que han tingut aquest dimarts, amb un ambient sufocant, màximes de 35 a 40 graus a bona part de Catalunya i de 30 a 35 graus a la costa. Per tant, poden pujar una mica en aquestes zones litorals amb una xafogor que cada cop serà més acusada. Anem a l'abans de previsió de cara als pròxims dies. Fixeu-vos com a partir de dijous comença a baixar molt lentament la temperatura i, per tant, ja serà el primer dia que no es faran els llindars de temperatura d'onada de calor. Això no vol dir que no faci calor, o tampoc vol dir que hagi de suavitzar i normalitzar-se la situació. De fet, la calor encara serà força intensa, extraordinària, tot i que sense els extrems d'onada de calor. Un dijous que serà estable, amb predomini del sol, alguns núvols decoratius a la meitat oest de Catalunya, no plourà ni tampoc al Pirineu, i divendres i dissabte continuarà aquesta bonança, tranquil·litat, amb predomini del sol. De fet, tindrem més sol que no pas núvols, només alguns núvols d'evolució en punts de muntanya que tampoc deixaran ruixats ni tempestes divendres i dijous. Calor intensa, com hem dit. De fet, tindrem temperatures caniculars, que la canícula és estadísticament el període més càlid de l'any, que va entre el 15 de juliol i el 15 d'agost. Per tant, a finals de juny ja tindrem temperatures de les més càlides que tenim en l'any, però sense arribar a aquestes exageracions d'onada de calor. I després, diumenge, com a novetat, al cap de setmana podrien arribar alguns ruixats, podrien retornar els ruixats cap al Pirineu occidental. Fora d'aquest sector no plourà i, per tant, tindrem un dissabte i un diumenge amb condicions molt favorables per si voleu anar a les platges, a les muntanyes o visitar pobles de l'interior de Catalunya, amb el permís, això sí, de les altes temperatures. Hidrateu-vos bé i vigileu amb els cops de calor. I dilluns sembla que continuarem amb el mateix tarannà, sense pluges fora del Pirineu, però amb aquestes tronades que de mica en mica aniran guanyant extensió en punts del Pirineu i de muntanya.
I anem acabant parlant dels rècords que provisionalment ens deixa l'onada de calor. Els pròxims dies anirem actualitzant aquestes animalades de temperatura que estem tenint a moltes zones de Catalunya, de la península Ibèrica i també d'Europa. I comencem amb aquest rècord de temperatura mínima que tenim a Almeria, amb 30,8 graus. La temperatura no ha baixat dels 30 graus en tota la nit i això s'anomena nit roent. Recordeu que quan no baixa dels 25 graus és una nit tòrrida i quan no baixa dels 20 graus és una nit tropical, però és que a més, a Almeria porten 3 nits roents consecutives. Imagineu-vos 3 dies seguits sense baixar dels 30 graus en totes aquestes jornades. Això sí que és un autèntic forn. A escala europea, doncs, una onada de calor que aquests dies hem anat dient que ha estat molt extensa. Fixeu-vos aquesta enorme llengua càlida que agafa tot l'oest d'Europa, colors vermells a França, a Alemanya, als Països Baixos, també al sud del Regne Unit. De fet, aquest dimarts hem tingut de 40 a 44 graus de forma gairebé generalitzada a tot el país de França i el que se n'en diu popularment que últimament sembla que l'Àfrica climàtica comença dels Pirineus cap a baix i, per tant, Europa seria del Pirineu de França cap amunt. Catalunya estaria dins d'Àfrica climàticament. Això, per descomptat, no té cap mena de validesa científica, però estaria bé donar-li una volta. I de cara als pròxims dies, mireu quines temperatures màximes es podran fer en les diferents capitals europees. Per exemple, dimecres es faran 41 graus a París, dijous 37 graus a Brussel·les, també dimecres 36 graus a Londres o el dissabte, una mica més lluny, arribaran aquests 38 graus que tindrem a Berlín. Per tant, són dies de molta calor, ja sabeu que hem de vigilar amb els cops de calor, extremar la prudència amb els incendis forestals perquè qualsevol guspira pot convertir-se avui dia en un incendi de 6ª generació i refresqueu-vos bé, hidrateu-vos bé, però no feu el que està fent aquesta persona en aquest balcó que l'ha convertit en una piscina. Penseu que els balcons poden tenir pesos màxims de 400 quilos més o menys i, per tant, en aquest cas, tindreu problemes amb els veïns i també amb els fonaments de l'edifici. Mireu quina xuleria d'aquest noi tan intrèpid. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé. Bona revetlla.